El mes de juny ha estat un mes atípic a les deixalleries de Terrassa. A finals de maig es van reobrir les de Can Barba i Can Casanovas, després d'unes setmanes tancades per l'estat d'alarma, i el resultat ha estat una allau de persones que han acudit a deixar voluminosos. Tant és així que el mes de juny Can Casanovas va multiplicar per 3 el pes recollit al juny de l'any passat, passant de les 16 tones a les 56. Jo crec que la gent, vam començar a obrir a finals de maig, a primers de juny, és quan hem començat a obrir la deixalleria. Llavors, com que va ser la primera que es va obrir, en els primers dies hi havia molta gent que durant el confinament ha fet reformes a casa seva, o tots hem endreçat el traster i ho hem tingut tot, i la gent que ho feia ben fet ho va deixar guardat a casa seva, i en el moment que han pogut sortir, doncs han vingut aquí a abocar-ho tot. Els primers dies vam tenir un desbordament absolut. La quantitat de gent que s'ha acumulat a les deixalleries ha fet que fins i tot s'hagin hagut de regular les cues, un fet gens habitual. Que els ciutadans utilitzen aquest servei és una bona notícia. Encara hi ha, però, molts incívics que abandonen els voluminosos al primer contenidor que troben. Però hi ha gent que ni truca ni res, i deixa les deixalles al mig del carrer. Clar, això genera molèsties a la resta d'usuaris i sensació de brutícia a tota la ciutat. Els mobles vells, electrodomèstics i la ferralla electrònica cal dur-les a les deixalleries, que a Terrassa ja funcionen al 100% i amb el servei habitual. Si no, cal trucar al telèfon gratuït 900 720 135.